força. Bueno, estem així, senyorets. Bueno, què vas a fer per almorzar? Mira, vaig a fer-vos el bocadillo de la casa, que du llomellet, formatge, bacon, pimentó italià a la planxa i ou i creïlles, i el bocadillo especial de la casa, tomaqueta restregada, ternera o cavall, ceba pocha caramelitzada i formatge de cabra passat a la planxa. Després us presentaré una presa ibèrica feta a la brasa en el plat reflectari calentet perquè acabeu de fer-se al balcó. Vale, jo estic... Aneu a voler ou i creïlletes, també? Home, clar. Fem més ous i creïlles? Vale? Somriu i alegra'm els matins d'aquest hivern tan fred. Somriu, mira'm als ulls, no penses més i sol somriu. Dibuixa uns llavis que recorden el primer bes d'aquella nit. Vaig dels llençols al meu llit. Això què és, Llorenç? Morro a la brasa. Morro a la brasa. Fem el tostadet, deixem 3 horetes mitja, perquè vaig a fent-se, fica cruixent i a la volta menos. Perquè això de normal se sol fer fregir, no? Però en este cas... En este cas el fem en la graella a la brasa i... És un poc de sal. Posi un poc de sal i ja. Això no entra en el almorzar, Això és l'arròs al forn. Vale, els camareres. I diu això? Bueno, mireu així que tenim el que ens estava contant Llorenç, que és el morro a la brasa, en vez d'estar fregit. I fica un poc de sal i anem a provar-lo, va. I diu això? I diu que pinta que té. Vale. Está espectacular. Empieza al maldo, ¿no? Bueno, sí tenim a Pelayo, que no li agrada el morro, ¿vale? Però va fer un esforç i va provar-lo a veure com està. Ah, no penses lo que es. I colló, que exagerat. Està boníssim. Bueno, està sequet. Està sequet, Com si tio. fuera pollastre. Claro. En veritat, això és fora la part cruixent del pollastre. Está muy bueno, está muy bueno. Què tenim per així, Llorenç? Mira, tenim l'embotit que comprem d'ací del poble, De Llombai? No, de Catadau. Ah, de Catadau. De Catadau. Ho fa un tocayo mío, que li diuen Pedro Sant, que és una meravella. ¿Quién es Llongarice? Madre mía. S'atreviu a menjar-se-la crua? Se pot menjar cru, això? Claro. Ah, jo sí. És una meravella. Va, Arnau i jo sí. Arnau. Un museo, ¿no? No, menja-te tot, home. Arnau, tio. La pasta és un espectacle. Jo sí que m'he menjat cru, de xico, tio. Ah, tira. Va, pa cá dins. Pero vale, a probar, Bueno, está muy bueno ese amor. Bueno, pues si no el menjaré... Però molts més grans. No, és curiós. Vull dir, no, és com si fora per això, la llonganissa. Jo de xico me'l menjava, en veritat. És que és angorissa. Mai millor dir, no? Mireu això, tio. Què era això exactament, Llorenç? Presa ibèrica. Presa ibèrica. Mare meva. Mireu quina pinta que té en el pla calent. Pa que s'acabe de fer. Que fort. Ja va tirar una xorretadita d'oli. Que pinta. Així tenim a Pelayo aguantant el bocadillo. Mare meva. Flipat, Vale? Mare meva. Mireu els morsadors este entrepà. Que porta? Carne cavall, Carne cebolleta caramelitzada, Formatge per damunt tomaqueta i tomaqueta. i formatge de cabra ahí a la planxa. Espectacular. I diu això, tio. Que impressionant. Vaig a fer una foto per les històries de... Si està Arnau treballant, que moltes vegades no ho sabeu, però m'ho mitjament els entrepans gelats. Mireu quina foto. Això és bona foto, que Arnau?
Vale, què tenim per així, no? Unes crilletes casolanes i un trozo de presa ibèrica que la m'acaba de fer a la pedra. Ja la provarem. Així no te la fas tu con vos, a Pelayo le agrada més feta, a mi un poco menos, però bueno, m'ha explicat i m'ha canviat un tros. Es que sabes que te la cuino yo y todo. Mira, Anem a provar-la, a veure com està. Molt bones. Mireu les creïlles, que bones. A ver, subes un poquet ahí en el web. Fem el web. I això. ven lo voy a tirar. Ahí. I això. Mare meva. Sense paraules. No puc escriure-ho. Mireu, este porta ou fregidet, creilletes, que són casolanes, pimentonet, ¿vale? Y per baix bacon, formatge y yomello. Hace tenga un poquito lo web para que se... Com t'agrada trencar-lo web, I això, Ferrus? i això, que se merecha un poquet per ahí. I anem a pegar-nos. Mireu això? No me cap en la mà, tu. Ve a un cap. Imagina't si és gran. Boni pell molloso. I que cau tot. Ah, gràcies. El pa està boníssim. El pa és de forn, segur. O sea, està molt bo. Molt aconseguit, molt natural. Totes les creia per fora. Entonces, si per fora, tiene que tornar a clavar dins. Oh. Mireu este, per dins, com està. Quina pinta que té, tu. I el pa, com us dic, el pa és de forn, segur. Així tenim l'entrepà que crec de la casa, que porta 2 trossos de formatge, De cabra, no? se va caramelitzar i crec que és... I el formatge està també a la planxa. a la planxa. És una barbaritat, eh? Tomaqueta i carn de cavall. Mireu com de gran és l'entrepà, perquè ho veieu. I això. Bien. Bestial. La textura de sabors entre la seva caramelitzada i el formatge diuen un toc espectacular. Mireu, emossadors, per així tenim, per al postre, que no podia faltar, 2 postres tenim. En este, primer, Culant de Baileys. culant de Baileys, que ara obrirà Arnau. Incorporar, jo reivindicaria així incorporar el postre dolcet Entre els a l'esmorzar. No té molt de relleno, no? El Baileys estarà per damunt. I per així tenim una torta de llet merengà. I el merengue m'encanta. Espectacular, eh? Sí? Este tros. Agarra un trozo de llima, Sí, Pelayo. home, sí, què va? Bueno, anem allà, anem a provar ara un herberet. Ah, eso Un home de la Sierra Marriola. Alearni. Però tu vas a conduir, Pelayo. L'herbero no da positiu. El herbero este casolà, així fica 25% d'alcohol, però no té 25% d'alcohol. Això per almenys un 50%. Tu què penses? Perquè pensa fer mi i ja va. Jo ja... I l'Arnau jo volia rematar. Ja que fer un digestiu per acabar un bon almorzar. La veritat ja m'almorzar espectacular. Bueno, sí, per almorzar. Dibuixa uns llavis que recorden Vale, pa dins. res d'aquella nit vaig de gent sols al meu llit somriu i alegra'm els matins d'aquest hivern tan fred somriu mira'm als ulls no penses més i sol somriu dibuixa uns llavis que recorden el primer res d'aquella nit vaig de gent sols al meu llit. Bueno, què vos ha paregut? A mi m'agrada molt la carn ha estat espectacular. De qualitat. Les creilletes molt bones també. Creïlles casolanes, allò la veritat és que és un puntasso, però vamos. La tortada de llemerengà també molt bona. Sí, que és casolana també. espectacular també. I després que la carn a la brasa té un puntasso i damunt és carn de qualitat, fa. Molt Ahora, el preu normalment està entre 6 i mig i 8 i mig l'entrepà. Lo que són els entrepans, efectivament. Claro, però si després te demanes una presa que Clar. te la pots acabar de fer ahí a la pedra... Això és, ahí puja un poc més el Clar. preu i ja si demanes postre, cubata... Això és una Té cosa... valor afegit. De fet, això, ara la tenia preparada una vaca rubia gallega, de gallega 37 quilos, de 90 dies de maduració. sí, 90 dies. O sigui, una barbaritat. I això, Si la voleu tastar, ja sabeu on anar. ja sabeu on anar. Al Call Llorenç de Llombai. Vinga, fins al pròxim. Fins al pròxim. Espera, què era? Era ternera, no? Era cavall. Era cavall? Vale. Toma falsa.